reunió se justifica per presentar el pacte de govern que 3 partits progressistes de Riba-roja han signat. Estos 3 partits concurreixen davant de vostès per explicar-los per què han signat el pacte, com han arribat a fer-ho i, sobretot, i el més important, per a què, els acords programàtics per a la propera legislatura. Els 3 partits dels que parlem, com òbviament ja se suposa que la majoria els conegueu, us els vaig a presentar, són Esquerra Unida de Riba-roja, Compromís per Riba-roja i Riba-roja Pot. Per a explicar-nos el que els estava dient, tenim així els seus representants en la figura del cap de llista, però també hem aprofitat per presentar-los els regidors que han estat elegits en les darreres eleccions. En principi, per ordre, començarem per la banda de l'esquerra. Tenim a Miquel Castillo, representant de Compromís. Farem 3 intervencions i després de les intervencions obrirem un torn de paraula. Un torn de paraula per a que la gent opine, propose i pregunte en el que estigui convenient. Començarem per Rubén Ferrer, com a representant de Riba-roja Pot. Sense més dilació, li donem la paraula a Rubén. Muchas gracias. Después de este baño de aplausos que nos habéis dado, ya estamos con ánimos renovados para contaros nuestro pacto, nuestro acuerdo entre los partidos. A ver, el pacto ha resultado muy fácil, porque nosotros venimos trabajando conjuntamente. Ya sabéis que Riba-roja no tiene historia en este pueblo, tiene unos meses de historia, pero las personas que componen Riba-roja sí que tenemos más historia en el pueblo y sí que hemos estado codo con codo trabajando en la lucha social con los compañeros de Compromís y con los compañeros de Esquerra Unida. Para nosotros es prácticamente continuar con una amistad que llevábamos, que por diferentes causas pues no se pudo llegar a este acuerdo preelectoralmente porque es muy complicado, dadas las casuísticas que hay en cada uno de los partidos, pero eso no quita que nosotros sí que teníamos ese interés y teníamos un programa común ya prácticamente igual en todos los partidos, y ha sido a raíz de los resultados electorales que hemos visto que teníamos que juntar nuestras fuerzas en un programa común para llevar una alternativa de gobierno, de un cambio real en el pueblo de Riba-roja. Ya digo, nuestra lucha social va desde movimientos como Saber por Chinos o la plataforma del metro o diferentes otras luchas que ha habido desde el 15M. Nos conocemos de todos estos sitios, de todas estas batallas. Y por lo tanto, el llegar a un acuerdo ha sido prácticamente juntarnos en una mesa que ya nos habíamos juntado muchas veces anteriormente y decir, a ver, ahora nos toca, en vez de estar en la trinchera social, en la trinchera de estar peleando y encontrarnos contra el muro del PP, del ayuntamiento, ahora nos toca realmente tener una iniciativa y que el pueblo nos está pidiendo que otorguemos o que demos un cambio realmente social, un cambio que el ayuntamiento cambie de verdad. En nuestro programa, que os hemos dejado aquí,
encontraréis muchas cosas que estaban en los otros programas. Es una fusión de los 3 programas y salen propuestas que son de sentido común. Propuestas que está pidiendo desde hace mucho tiempo el pueblo. Propuestas de transparencia, de buen gobierno, de sostenibilidad. Nosotros no podemos ir a otro programa que no sea una cosa en este sentido. Tenemos que ir hacia ahí. Y por lo tanto, nuestra unión pues va a dejar la pelota en el tejado de otros partidos que puedan decir, vale, pues aceptamos esta propuesta que estamos dando, esta propuesta de gobierno, porque nosotros representamos realmente una mayoría social. Os quiero enseñar una diapositiva. Vale, estas líneas, azul, rojo y verde, es el progreso que ha ido teniendo desde el año 2007 los partidos Popular en azul, PSOE en rojo y verde. Hemos querido poner la suma de otra alternativa de gobierno, que en este caso supone pues, la suma de Ribarroja Puede, Compromís Izquierda Unida. Como veis, en el año 2007 había cerca un 10% de voto diferente a PP y PSOE con una alternativa de gobierno. En el año 2011 creció sustancialmente, pero ha sido en el año 2015 cuando la suma de los 3 partidos ha sumado por primera vez por encima de incluso el PP y por encima, por supuesto, del PSOE. Por fin, una alternativa diferente se ha aparecido y somos realmente una fuerza que puede resultar ganadora en unas elecciones locales si hubiésemos ido conjuntamente. Evidentemente no hemos ido conjuntamente, eso está claro, pero los ciudadanos, las personas, sí que somos las mismas. Los que hemos votado estas alternativas sí que somos más que los que han votado las otras alternativas. Y eso tiene que quedar claro, que no somos números y ya está. Somos personas que hemos sumado eso. Y por eso nosotros queremos representar con esta propuesta que queremos decir que aparte de las propuestas que son de sentido común, tenemos una mayoría social que supera los votos de los otros partidos. Y por primera vez en Ribarroja hay una alternativa al bipartidismo que hemos tenido. Eso no quita que sí que es evidente que nosotros necesitamos el voto, el apoyo del Partido Socialista, para llegar a un acuerdo de gobierno y un acuerdo que pueda cambiar el ayuntamiento, porque ya sabéis que la ley electoral, por mucho que nosotros tengamos mayoría en votos, eso no nos da el gobierno, ¿vale? Y necesitamos sumar 11 concejales como mínimo para cambiar el ayuntamiento. Pero nosotros presentamos y abrimos al pueblo y abrimos al Partido Socialista que se pueda unir a esta propuesta y que encaje su pieza en el puzzle que hemos conseguido unir, porque nos hemos unido 3 partidos de 4, para que complete el puzzle y podamos cambiar realmente el gobierno de Ribarroja. Lo que no podemos o no debemos plantear es una línea roja que sea infranqueable. Es decir, si a nosotros el Partido Socialista nos pone una línea roja, que lo que queráis, pero que la alcaldía sea para el Partido Socialista, entonces, ¿a qué negociación podemos llegar con ellos? Si el sábado estos 6 señores y señoras y señora no podemos hacer otra cosa más que poner un nombre en un papel. Solo podemos poner un nombre en un papel. El pleno del sábado va a dedicarse a poner un nombre en un papel. Si el Partido Socialista nos dice lo único que podéis hacer es ponerme aquí, entonces, ¿qué estamos negociando esta semana? No tenemos cosa que negociar. Si lo único que nos dicen es o ponéis el nombre o no va a haber acuerdo de nada, no entendemos la negociación en qué sentido va. ¿Entendéis lo que queremos decir? No se nos puede poner una línea roja que sea infranqueable. Tendrá que ser un acuerdo, vamos a negociar, porque si no, no hay negociación. No queremos que esto tampoco se convierta en un valle de lágrimas. Tenemos esperanza de que esto vaya a cambiar.
tenemos esperanza de que esto vaya a cambiar. Lo que no puede ocurrir es que sea como el chiste de Forges, dice, o yo o el caos, y la gente dice, el caos, el caos. No puede ser que nos planteen un yo o después el vacío, yo o el PP. No puede ser esto. Tenemos que negociar y estamos abiertos a la negociación. Estamos abiertos a que haya acuerdos, pero no se nos puede poner la barrera de esto y ya está. Creo que es bastante sentido común de llegar a un acuerdo en cuanto a programa, en cuanto a todo lo demás, pero no poner líneas rojas que sean infranqueables para todos. Y esto es lo que quería contar, por lo menos por nuestra parte, de las propuestas. Si queréis luego vamos a analizar un poquito más, porque no penséis que es un acuerdo de... Porque sí que quiero dejar una cosa clara, ¿eh? Aquí no es cosa de personas de que aquí Rubén quiera ser alcalde de nada, ¿eh? Aquí podrá ser alcalde cualquiera de los tres cabezas de lista. Y si tiene uno que apartarse, se aparta. No vale que yo sea, ¿eh? Ni de que el otro sea, ni que el demás sea. Que sea cualquiera. Cualquiera. De hecho, ni está decidido. Ni está decidido. Pero tenemos la confianza tan grande en que queremos que realmente el cambio social sea de esa línea verde que se ha borrado ahora, queremos la confianza de que sea eso, que nos da igual cuál sea de los tres. En ese caso, ¿vale? Por lo tanto, no es de personas de quítate tú y yo soy mejor. No se trata de eso. Se trata de llegar a negociaciones y llegar a acuerdos sin líneas y cambiadas. Le doy la palabra ara a Rafa Soldado. Hola, bona vesprada a totes i a tots i gràcies per la vostra presència en este acte que bueno, me queda ja molt poquet a dir perquè ho ha dit tot Rubén. Jo, Rafa pot passar per guardaespaldas, però jo no, evidentment, no? Bueno, lo que sí que volia recalcar-vos és la forma en la que hem arribat a aquest pacte. I la veritat és que no me cansaré de repetir-ho. Nosaltres no arribarem ni a tapar la cadira. És a dir, se van reunir les tres formacions i en menys d'uns minuts pràcticament l'acord estava pres. L'acord de el què farem, com ho farem i quines són les prioritats. Perquè per a nosaltres, per a les tres formacions, les prioritats són vosaltres. Vosaltres i totes les persones que viuen en este municipi i que estan patint moltes d'elles moltíssim. Eixes són les nostres prioritats. El qui, com ha dit Rubén, era algo irrelevant per a nosaltres hasta quan se tenga que decidir. Lo primer, com us he dit, és el què, el com i el quan ho farem. Quines són les prioritats. El dia 24 de maig passat, vosaltres, tots els que esteu aquí, junt a les vora 12.000 persones que votaren en este municipi, varen decidir llevar-li la majoria absoluta al PP després de 20 anys de fer polítiques antisocials en les quals se'ns han portat a aquesta situació que més que una crisi ha sigut una estafa. I tots ho sabem. La majoria dels que esteu aquí, o la gran majoria de la població de Riba-roja, ho està aquí. Entonces, nosaltres hem agarrat aquest compromís, el que ens ha donat les urnes, el que s'ha donat tots vosaltres, de fer un govern de progrés per al poble de Riba-roja i per a que no es torne o no es continue fent aquest tipus de polítiques en les que representava el PP. En aquesta primera lectura que hem coincidit, i crec que coincidim en els companys del Partit Socialista, el tema era intentar arribar a un consens entre totes les forces per a, com bé dia Rubén, el proper dia 13 tindre una majoria que ens doni l'oportunitat d'aplicar totes aquestes mesures que vos hem deixat ahí i algunes d'elles el més pront possible.
com us he dit, l'acord sigui pràcticament immediat, sigui sentar-se i donat el feeling que teníem, que també ho ha dit Rubén, però jo quasi vaig a repetir el mateix, s'hem vist durant tots aquests anys en totes les lluites socials i això ens ha donat un feeling que potser en altres formacions no hem tingut. Per això hem arribat tan prompte a Esquerra. El que també volia dir és que el que és evident és que nosaltres tenim ja un pacte, tenim un programa de govern i el que volem és que les formacions, en aquest cas el PSOE, com una formació d'esquerres i progressista que ho és, que s'incorpore a este pacte. El que no ens sembla bé, com vaig a tornar a dir com Rubén, com Rubén vos ha dit, és que en una negociació, si haveu tingut oportunitat de participar en negociacions, les negociacions no se poden arribar a negociar i posar un punt innegociable. Quan una persona o un col·lectiu posa un punt innegociable, no existeix negociació. Nosaltres ho hem negociat tot. Tot. Per a nosaltres, ja vos ha dit Rubén, torno a repetir-ho, el qui és el que menys. Ens donaria igual quins dels tres pogueren encapçalar aquest projecte, perquè tenim màxima confiança uns en altres. Hem treballat colze a colze. Ahí teniu les línies més o menys bàsiques de lo que seria el nostre programa. Jo crec que quan algo ja n'hi ha unit, el que n'hi ha que fer és sumar efectius. Eixa és la nostra idea. I en eixa idea anem a anar a intentar aconseguir que este projecte se consolide. Un projecte de govern no sols per una setmana ni per un mes, sinó un projecte de govern per a esta pròxima legislatura i ojalà poguérem continuar moltes més legislatures. Seria senyal de que a vosaltres vos ha agradat aquest projecte, esteu contents en aquest projecte i ens donareu el vostre recolzament. Moltes gràcies. Bona vesprada a tots i tots. En principi jo vaig a ser el més pragmàtic possible i dir-vos que la situació és complicada. La situació en la que al final estem i sent avui dimarts i tenim en compte que és el dissabte les eleccions de l'alcaldia, la cosa està fotuda, no vaig a dir una mentira. Però encara que estigui fotuda, volia aclarir que quasi ha sigut l'única situació possible. És a dir, no hi havia forma de conformar un govern en la proposta que feia el Partit Socialista, en la proposta que feia inicialment. Però sí, en aquesta proposta sí que podem intentar revertir la situació i aconseguir alguna cosa que en la proposta del PSOE al principi era impossible. Per tant, tenim la il·lusió i les ganes de que se faça, i de que s'arribi a un acord. Perquè clarament les prioritats sí que estan clares. La primera prioritat, evidentment, era donar una resposta al recolzament de la majoria del poble en les eleccions. I sí que és de veres que el que s'ha dit abans, la suma, nosaltres sumem 3.600 vots, per tant sumem més vots que el Partit Popular i més vots també que el Partit Socialista. Per tant sí que teníem el dret a intentar-ho. Una cosa és intentar-ho, i altra cosa a on arriba, però tenim que fer l'esforç i tenim que fer-ho en tota la il·lusió possible. La segona prioritat, ja s'ha dit també, però la segona prioritat clarament és no permetir que governi el Partit Popular. Que governi, més que el Partit Popular, no permetir que governi la dreta.
no permetir que governen els conservadors. Per què? Perquè precisament estem en el costat opuesto, ¿no? Nosaltres no som així, i entonces volem lo contrari, i com volem lo contrari, pues estem fent tot l'esforç possible per a que sigui al revés. I en tercer lloc, la prioritat tercera seria clarament conformar un govern diferent a lo que han vist fins ara, un govern plural, diferent també a la proposta inicial del Partit Socialista, que seria conformar més partits polítics dins de lo que és la Junta de Govern, un govern progressista i plural. I si serien les prioritats. Però arribats a aquest punt, pues, clarament tenim que intentar-ho i donar resposta també a per què no el Partit Socialista directament. Pues, bueno, no és que nosaltres vulguem que no governi el Partit Socialista, tot el contrari. Nosaltres volem afegir al Partit Socialista, volem afegir-ho a aquest pacte, a banda de que el necessitem, i que també hi ha que reconèixer-lo, el necessitem, però a banda d'això, perquè en les bases del Partit Socialista hi ha moltíssima gent progressista i moltíssima gent que ha fet moltíssim per a aquest país i per a aquest poble també, moltíssima gent. I bueno, el que han fet al principi de l'exposició avui dona l'exemple, no? Vull dir, Cerolo era una de les persones que més ha treballat per la dignitat de les persones i és del Partit Socialista, era del Partit Socialista. I com dice, pues, n'hi ha una muntonada de gent que ha fet moltíssim per el canvi en este poble i en aquesta societat. No oblidem tampoc el temps que estan treballant i que han fet moltíssimes coses. Per tant, nosaltres no anem a descobrir res nou. El que anem a fer és intentar sumar a tota aquesta gent de base que té aquesta il·lusió també i aquestes ganes de transformar la realitat i aconseguir aquest govern plural que volem. I que volem, jo crec que volem tots ara. Perquè si tornem a lo mateix, però en lloc de blanc-negre, pues no és suficient per a transformar la realitat. O pensem que no és suficient. Per almenys nosaltres pensem que no és suficient. Tenim que fer un esforç de pluralitat, inclús integrar a més gent. El que passa és que, clar, no se pot treballar en gent, no se pot treballar, vull dir, en tot, en gent que no siga progressista. Se pot treballar en coses puntuals i, evidentment, donar-nos la raó en coses i en propostes que facin bé, però no se pot donar la raó en tot i a banda que és pràcticament impossible governar. És pràcticament impossible governar. Bueno, arribat a aquest punt, jo crec que la gent que demana dels polítics, i ho he dit ja personalment, si m'ho ha preguntat gent, i ho he dit personalment a més d'algú, però bueno, jo crec que la majoria de la gent que demanem dels polítics, en principi, és la capacitat, no? Capacitat de poder governar. Bueno, doncs jo penso que en aquesta pluralitat sí que podem arribar a tindre aquesta capacitat entre tots i entre totes els que estem així, podem arribar a tindre aquesta capacitat per a poder governar. No tenim l'estructura del PSOE, és del PSOE, no la tenim. No tenim aquesta estructura perquè ells porten molts anys i tenen més mitjos per a poder tindre l'estructura que tenen. Però jo crec que la capacitat no és només la titulació acadèmica, que també, però la capacitat és també la capacitat de treball, la capacitat de diàleg, la capacitat, en definitiva, de prendre la gestió d'una forma més ordenada i més consensuada. Després estaria la ideologia. La ideologia també és importantíssima. I la ideologia precisament conforma això que estàvem parlant antes de la pluralitat. La ideologia, més o menys, ja sí que s'ha dit també així abans, que a l'hora de consensuar el programa bàsic de govern no hem tingut cap problema. I ho hem fet ràpidament. I de fet ara després farem l'acte de signar-ho, perquè el tenim ja consensuat, però hi ha que signar-ho i el signarem públicament. El que és el programa bàsic de govern, que sí que hem estat discutint, però que clarament no hi ha hagut cap problema en portar-lo endavant. I després de la ideologia, clarament, que ja us dic, que seria una ideologia que permetria, sobretot,
una redistribució més justa de la riquesa i de recursos, estaria també l'actitud. L'actitud també és una cosa importantíssima que la gent demaneu als polítics. És que haveu tingut la possibilitat de seguir els plenos, no ara en aquesta legislatura, sinó en els 20 anys que duem, se n'haveu adonat segurament de que l'actitud prepotent la dona les majories absolutes. Aquesta actitud prepotent el que volem és canviar-la. Aquesta actitud prepotent només que du a conflictes, només que du a no poder avançar, a tu me dones la idea i després jo te la fico i jo faig el que tu dius, tu ho fas després i me fico jo la medalla, a moltes coses d'estes que a l'hora de la veritat no porten a cap de puesto, perquè en una actitud negativa l'únic que fas és crear enemics i la gestió pública té que ser tot el contrari. I per últim estaria, des del meu punt de vista, la honestitat. La honestitat també és fonamental. Per què és fonamental? Perquè cadascú de nosaltres tenim una història i darrere de nosaltres hi ha moltes vivències, moltes experiències que la gent en coneix. I sabem que la honestitat és fonamental també per a dur endavant la política. Perquè la política al fin i al cap és simplement gestionar lo públic. Gestionar lo públic. I això és el que volem nosaltres, gestionar en honestitat. Que no hi hagi darrere de cadascú de nosaltres ninguna cosa que puguen dir pues este fa això, este fa lo altre, a este està fent clientelisme, este ha ficat a la seva germana a treballar a l'Ajuntament. Això és precisament el que no és honestitat i això és el que volem canviar. Per tant, vosaltres teniu la paraula, evidentment, vosaltres teniu la paraula, però nosaltres al final de la correguda sí que volíem proposar-li al Partit Socialista, que sí que hem quedat que després signarem i li donarem la proposta, sí que volíem proposar-li així ja, perquè sé que hi ha gent del Partit Socialista, evidentment, i volíem presentar-li, a banda d'aquesta proposta, que demà se ho estudies. Demà, tot el dia de demà, que és dimecres, que se ho estudie. Nosaltres tornarem a estudiar la proposta que ells van fer, evidentment, la tornarem a estudiar. I ara que només arribar a Esquerra Unida, però bueno, és igual, perquè ara som uno i no som tres. Estudiarem també la proposta. I després, emplaçar al Partit Socialista per al dijous, per al després demà, perquè el temps ens apremia. I el temps és important. I l'objectiu, la prioritat també la tenim clara. Entonces seria emplaçar al Partit Socialista bé en la seva seu, bé en públic, com vulgueu. Partit Socialista com vulgueu. Però a negociar ja directament en, primer, llevant les línies roges que heu ficat de l'alcaldia, o sigui, sense línies roges, i fer una negociació de tot el programa i de la composició de govern. Nosaltres sí que hem fet una proposta també que seria més plural i que no definís qui té l'alcaldia, però sí definís que dins de 3 del Partit Socialista, 2 Riba-roja Port i 1 de Compromís i 1 d'Esquerra Unida conformarien un govern plural. Un govern on estaria representat tots els vots del poble, de progressistes, evidentment, tots els vots del poble, i on podríem intentar avançar. Entonces, simplement seria quedar el dijous com vulgueu, fer-ho públic o fer-ho com vulgueu, simplement com vulgueu. I després, el divendres, que és l'últim dia que tenim, si hi ha alguna cosa d'última hora, intentar limar allò que se pugui canviar. En les negociacions sabeu que sempre al final pot haver alguna coseta que es pugui canviar i arribar al dissabte en el que tots i totes volem, que és un govern sense el Partit Popular. Bé, ara anem a obrir un torn de paraules. En principi, aneu alçant la mà, jo vos aniré prenent nota, intenteu ser concrets i concisos amb la finalitat que la major part
Estic dient que jo crec que les persones no en els partits i hi ha moltíssima gent que no ha pogut dir avui però miraré a tindre perquè el veure l'altre dia el vídeo que va gravar el PSOE mos ha obert els ulls a moltes coses. Digueu que no arribareu a calfar la caïda, que en 3 minuts ja teniu l'acord pres. Heu fet antes, haveu posat una llista dels junts i no estaríem així. No s'haurem perdut vots per ahí. Per tant, digueu que no teniu decidit qui va ser el candidat, perquè vos dona igual. Els que han votat no vos dona igual. Això se pensa antes, perquè potser resulta que hi ha gent que li agrada un determinat ja que no el vol veure ni en pintura, com us passa a vosaltres en el candidat del PSOE. Pues hi ha gent que no vol Robert, hi ha gent que no vol algú de vosaltres, per exemple. Això de no teniu decidit és un poc enganyar el personal. Digueu-lo del sentit comú i lo de la capacitat. El sentit comú pareix que quan tu arribes a tocar o la possibilitat de tocar un poc de poder ja és completament diferent del que tenim els demés. Jo la veritat és que m'agradava molt l'eslògan de torna a somriure, vota en il·lusió, però m'ha salido tan poquet, m'ha salido molt poquetet, perquè és que en el vídeo es va veure com se va dir que no volem alcaldessa del Partit Popular entre cometes, aunque entre cometes. O sea, que és dir que a lo millor sí que pot ser l'alcaldessa del Partit Popular. Si no vos ha votat per això, o no vos hem votat per això, si resulta que digueu que teniu una majoria social, perdona, a lo millor si no l'heu votat del principi, la tindríeu o no la tindríeu. Depenent de qui estigueu. Jo tinc que dir, la senyora molta gent del PSOE, gent que me coneix, jo no soc gens partidària, a mi no m'ha agradat mai Roberto com a alcalde. Sempre ho he dit, no m'agrada Robert com a alcalde. Hi ha hagut molta gent del PSOE que se n'ha anat per cosa de Robert. Però és que resulta que Robert, en este cas en concret, els que van veure en el vídeo, que no són del PSOE i que analitzem tot i que no hem votat al PSOE, encara que hi ha molta gent que ha votat al PSOE sense ser del PSOE, precisament perquè no entre el Partit Popular, resulta que veiem que el que diu Robert aquest dia, que pareixia que sí que portava els deures fets, és que la proposta era que l'alcaldia no era negociable. Jo penso que sí que se podria negociar, però a mi me dona igual. Sense agradar-me Robert com a alcalde, m'agradaria igual que fora Robert alcalde sempre i quan se complís el que estava dient. I hi hauria en la Junta de Govern membres de tots els partits i el PP a l'oposició. No se governen els plens, se governa la Junta de Govern. Si resulta que aquesta majoria que penseu que teniu, aquesta capacitat que dius que, Rafa, que la gent demana, no teniu la capacitat de governar, no podeu pactar en Ciutadans, perquè vosaltres no voleu a Ciutadans, i si Ciutadans és possible que tampoc us volgueu a vosaltres. Vosaltres no teniu que, si el PSOE no accepta el que vosaltres digueu, no n'hi ha govern vostre, no mos digueu el que faríeu si governareu perquè no podeu. I aneu a permetre que, perquè no vos agrada de Robert, quan resulta que ell està dient que n'hi hauria membres de tots els partits en la Junta de Govern, això fiscalitza, Robert no podria fer res, que els demés no sabeu que podíeu permitir-ho, censurar-ho o el que fora. Per tant, únicament dir que la coherència ha fallat ja. Jo recorde que en el 82 Felipe González, por el cambio, OTAN no, va ser fuera y nos va financiar la OTAN, y Lluís Llach va presentar una demanda contra Felipe González, que había defraudado. Y así resulta que me vienen en Twitter algunos tweets de algún que está ahí sentado que dirían: María José Ruiz, no serás alcaldesa, no serás. Pero ese tweet es ahora.
encajo dentro de un proceso de negociación. Por tanto, que ya me engaño, que es obvio que las negociaciones siempre hay tensiones. Simplemente la pregunta es, en ese proceso que planteáis, en el supuesto de que el Partido Socialista se atienda a participar en él, ¿habría algún problema, llegado el caso, de que el alcalde fuese socialista? Simplemente la pregunta. Yo estoy observando que esta reunión es muy importante, pero claro, la estamos cogiendo a foro pasado. Estamos cogiendo los perros bien. Y estoy pensando, ¿vosotros os imagináis si lo que estamos haciendo aquí hoy lo hubiéramos hecho un mes antes de las elecciones? ¿Sí íbamos a tener la situación que tenemos? No lo tendríamos. Sería una piña no contra el PP ni contra Ciudadanos, no, contra las políticas que ha hecho el PP, que nos ha estado robando por todos los rincones de España, y nos han estado robando también los socialistas por todos los rincones de España. O sea que nosotros estamos contra las políticas, no contra el PP ni contra Ruiz. Por otro lado, yo hace más de 8 años que vengo reivindicando, lo he propuesto a Raga, lo he propuesto en Izquierda Unida, lo he propuesto en Podemos y ahora lo vuelvo a proponer aquí. En el programa que habéis repartido no está perforar el muro de la vergüenza. Es muy importante perforar el muro que hay delante del ambulatorio para las personas mayores que ya no podemos andar, y no lo veo aquí. Sin embargo, sí hay otra reivindicación que ha sido mía y la he defendido. Yo tengo que decir que tampoco tienen mucho los programas que hemos de expandir con un porcentaje bastante. Lo que sí os puedo decir es que dentro de esta región nos hemos presentado con unos comentarios con asociados, y yo sé que más del 95% de ellos han votado una opción de los. O sea, la vuestra, sea la de
es una cosa ya pasada, de eso no se puede hacer un cambio. Lo que hemos de intentar hacer es el cambio del ayuntamiento. El PSOE nos puede gustar a nosotros porque es una forma de izquierda, el que no nos gusta es Raga, y lo que no nos gusta es que nos lo impongan, porque la mitad del pueblo este sabe cómo es Raga y cómo funciona Raga. Lo que no puedes llegar a una negociación, pienso yo, en mi manera de pensar, es imponiendo una alcaldía y 3 concejales. Y una negociación es para debatir la alcaldía y los concejales, y entre todos intentar llegar a un acuerdo. Si el pueblo no quiere que el PP siga después de los 20 años que ha llevado, que no queremos que siga, habrá que ponerse todos de acuerdo, pero partiendo de unas líneas rojas. Todos sabemos las líneas rojas que tenemos. Y lo que no podemos pretender, porque ninguno de los que está aquí quiere un asiento. Nosotros queremos una posición digna y donde al alcalde que sea un corrupto se le puedan parar los pies. Eso es lo que queremos nosotros. Y si vosotros, los socialistas que estáis aquí, sabéis perfectamente que Raga no es una persona en condiciones, tendríais que ser los primeros en denunciarlo. Porque sabéis que durante 4 legislaturas... ¿Me dejáis hablar, por favor? ¿Me dejáis hablar? Respetar el turno de palabra. Vosotros sabéis... Vosotros sabéis que durante 4 legislaturas el PSOE ha ido perdiendo votos. Y los mismos socialistas tendríais que pensar el por qué el PSOE ha estado perdiendo votos en este pueblo. Yo no digo que sea corrupta, yo digo que la misma gente del PSOE sabe perfectamente cómo es Raga y muchos militantes del PSOE no lo quieren como alcalde. Eso es lo que hay. Nada más. Gracias por respetar el turno de palabras. Una anécdota, es una tontería, pero ayer mismo aquí en este local dijo que gracias al PSOE se había grabado el acto, ¿no? Como diciendo, no, decídmelo vosotros exactamente, porque yo no pude estar, pero vino a decir esto, lo que me han dicho, que había sido gracias. Bueno, nosotros le solicitamos, le dije yo personalmente, ¿te importa que grabemos la reunión? Sí, sin problema. Mira, tengo un periodista preparado para que la grabe también en vídeo. Pero salió de nosotros decir, ¿te importa que grabemos la reunión? Si no hubiese sido una reunión cerrada. Y lo pueden decir mis compañeros. Y entonces ya, si entramos en ese, dices, es una tontería, porque no tiene nada de importante. Pero ¿qué confianza puede darnos si en una cosa así que no tiene nada de importante, ya se está poniendo la medalla como que ha hecho un logro, conseguir que... Pues entonces no tiene ningún sentido que... Me refiero que hay desconfianza en ese... lo que decías, no te gusta Raga, pues tú lo has dicho. A lo mejor a otra gente tampoco le gusta. No habría problema que hubiese un alcalde socialista, quizás. No tenemos una línea roja, contestando ahí. No tenemos una línea roja de que tenga... Nuestra línea roja es que no gobierne el PP. Preguntabas por ahí. ¿Vale? Es una línea roja que no gobierne el PP. Pero no nos pueden poner otras líneas rojas que nos cierren el voto. Si el voto es que tenemos que poner en la papeleta Robert Raga, no sé qué estamos negociando. Porque el sábado ya digo que no tenemos otra opción. Poner un nombre en una papeleta. Entonces, la propuesta de gobierno, ya de primera se incumple la ley
incumple la ley, porque nos hace una propuesta con 8 miembros en el Consejo, en la Junta de Gobierno, y solo pueden ser 7 y el alcalde. O sea, que no sé cómo lo va a arreglar, pero esa propuesta no tiene sentido. Entonces tendrá que aclararlo. Solo pueden haber 7 personas en la Junta de Gobierno, y pone 7 el alcalde y 1 más, pone 9. Entonces eso no puede ser. Respecto al acuerdo antes, ya nos hubiera gustado, nosotros hicimos intentos de conseguirlo. Pero es que los partidos, la estructura, el problema de todo es la estructura de partidos. La estructura de partidos. Yo creo que para las generales va a haber un cambio ahí. Va a haber un cambio porque ahora Madrid ha triunfado, Ada Colau en Barcelona ha triunfado. Y no había competencia ahí en esos partidos. Aquí en Valencia ha habido otras propuestas que no han tenido tanto éxito, pero una candidatura Ciudadana Unida hubiese ido mucho mejor, seguramente. Pero no ha sido así. ¿Por qué? Pues porque hay votos que cuentan para la diputación. El diputado comarcal sale de los votos de aquí. Si te presentas con un partido aparte, en un sitio, en un pueblecito, y en otro, se pierde el diputado. Son cosas de estas que trascienden un poco el ámbito local. Y entonces los partidos no dejan que ocurran esas cosas. Si no, sí que se hubiera podido solucionar. Creo que he intentado contestar a la mayor parte de las intervenciones. Algo me habré dejado. A mí sí que me agradaría demanar, por favor, que no se personalice en ningú, perquè, por lo menos intentar-ho, perquè estem així, hi ha gent de tots els colors i que demanem, jo per lo menos que li dono molta importància a aquest acte per la possibilitat que té d'aconseguir els objectius, no? Entonces yo sí que m'agradaria que per favor no personaliceu en ningú, que intentem ser el més educats possible per no arribar a lo que casi ha passat, ¿vale? Simplement és això. Però bueno, en el tema dels pactes sí que m'agradaria també que sapigueu que sí, que s'intenta fer pactes abans, però sí que és difícil quan hi ha estructures ideològiques de cadascú, però incluint tots, s'ha intentat però no s'ha aconseguit. No s'ha aconseguit perquè en aquesta ocasió, i sí que és de veres que era temps de progressistes, nosaltres diem temps d'esquerres, en el nostre lema diem que era temps d'esquerres, però també era de veres que era temps de pactes. Feien falta pactes perquè sabíem que no hi havia suficients majories, però ningú sabia el resultat de les eleccions. De fet, el resultat final mai en la vida és el que nos espera. Mai en la vida és el que nos espera. Entonces, clar, és prou difícil fer pactes abans de... La majoria dels pactes fan després. I és totalment legítim i no passa res. Però sí que és de veres que s'haurà aconseguit al millor més recolzament popular. Però al final s'arriba, que és l'important. Vinga, més preguntes. Jo volia comentar-vos, subscriure completament les paraules dels dos companys, de Rubén i de Rafa, dir-vos que el tema dels pactes abans de les eleccions, a favor del mateix que han dit, els partits tenen unes estructures, quan tu estàs afiliat a un partit te deus a d'elles, però en política i en estos anys de democràcia que portem s'ha vist sempre i està a l'ordre del dia. Feia ja molt de temps que no arribàvem a aquesta situació, perquè encara tot havien sigut majories absolutes i no havíem tingut la possibilitat de trobar-nos en aquesta situació que jo penso que és històrica, perquè ja feia moltíssims anys que no se podia donar, i ara que la tenim hem de saber gestionar-la i hem de ser responsables, i crec que tots ho som, nosaltres del Partit Socialista, i tots volem el mateix objectiu, i és tindre un govern estable i durader per a posar davant de les nostres polítiques a les persones. Entonces, jo us volia dir també que això és el xoc polític, el tema
del pacte. Jo m'he fartat de sentir i estic sentint que ara la inestabilitat que va portar tot això, doncs mireu, jo, com bé dia la periodista de la SER, Pepa Bueno, bendita inestabilitat, perquè hem d'aconseguir que aquesta inestabilitat porti a pacte que el que aconseguisquen és que se tinga un major control, una major transparència i una major fiscalització. Que vosaltres com a ciutadans pugueu anar a l'Ajuntament, demanar el document que vos faci falta, que el tingueu, però, vamos, en menys que tan un any. Que demaneu qualsevol cosa i se vos puga donar. Parlant de l'Ajuntament. Però ho volem tots. Jo crec que el Partit Socialista, els companys que estan aquí del Partit Socialista i els que no han pogut vindre, que ho volen igual que nosaltres. I ara és temps de pacte per a poder aconseguir l'objectiu comú que tenim tots, i és un govern progressista. I aquesta és l'única idea que tenim els que estem així, i suposo que el Partit Socialista. En quant a lo que deia Paco, ja te ho vam contestar. Nosaltres no tenim ningú problema en que l'alcalde siga del Partit Socialista. El que no podem és arribar a una negociació i que algú ens diga això és innegociable. Per favor, venim a negociar-ho tot o venim a negociar el que a tu t'interessa? Jo crec que tenim que tindre la suficient maduresa democràtica per a aconseguir aquest objectiu. I hem de ser molt generosos, tots. I jo crec que vaig a ser el primer. Gràcies. O per sort, jo en aquest cas, si vos fixeu com estem dient, seria per desgràcia, les lleis les fan les persones i per a la legislació municipal els que ho dissenyaren van pensar que qui no tinguera majoria absoluta en la primera votació seria la llista més votada la que estaria. Això no passa en el Parlament espanyol ni en les Corts Valencianes. Jugaren al bipartidisme des del principi els que dissenyaren això. Nosaltres estem volent canviar això. No hem pactat anteriorment, hem pactat posteriorment. Jo me sento orgullós d'haver pogut pactar després de les eleccions amb la gent amb la que hem pactat. I no me sent gens preocupat pel que ha passat anteriorment. Cada ho ens hem provat davant les eleccions. Cada un tenim la nostra representació, la que toca, 3, 2, 1, i ho hem ficat damunt de la taula posant en valor el que ens uneix, no 3, 2 i 1, posant el que ens uneix. I, sincerament, crec que això val molts diners, perquè potser penseu, clar, els que no esteu ficats directament en la política, se sentem a parlar, potser Podemos pensar, jo és que potser ahir en la llista de possibles incidors me voldria ficar 4. Això ho faríem nosaltres, compromís, jo ho ficaria 4. És que ara no, jo crec que no hauria de ficar 2, perquè en esta legislatura passada tenia 2 i ara... Coses dies que les hem de valorar tots. Jo veig positiu, ens hem provat davant de vosaltres, el poble ha dit, a tu te'n dona 3, a tu te'n dona 2, a tu te'n dona 1. Per què? Doncs cada un sap per què ha donat a 1 o 2, a la 3, a la 1. Per tant, jo no sé si contestes què vol dir, però jo crec que no hem de fer un problema de l'anterior. Sí que hem de fer d'un problema canviar la llei que tenim perquè favoreix el bipartidisme i estem en contra els 3 i més 100 del bipartidisme. Això ho hem de traslladar a on toca traslladar-les, a Madrid. I aquesta llei cal canviar-la. Cal canviar-la per a què? En les Corts Valencianes, si 11 regidors o 7 o 8 se fiquen d'acord, són el major nombre de vots. En els altres llocs és així. Per tant, això és un punt que tenim ahí en l'aire que haurem de treballar. Jo, que és cert, voldria que no se personalitzara o hem dit en grup. Ara, també dic, dit això, m'ha deixat de donar per a la nova política el Guillem posa d'entrada una línia roja. Hem sigut dècades de decepcions i jo crec que aquesta etapa, una cosa, almenys nosaltres ho tenim bastant clar, va marcar.
i és la necessitat de consensuar, la necessitat de dialogar, la necessitat de fiscalitzar-se uns a altres, perquè el no haver-ho fet és el que ens ha dut a aquesta situació. Les majories absolutes que li importa 3 pitos el que pensa en el pleno i a més no estem a la Junta de Govern ni res, això ens han dut així, a col·locar els que jo vull col·locar, a fer la política que me dóna la gana fer. I això com se trenca? Creant dinàmiques diferents i ficant en els llocs que toca de govern per consens, per diàleg, que és dur, que això és més fàcil governar en majoria absoluta perquè té la majoria absoluta, no? Però jo crec que els 3 que estem així estem per aquesta dificultat fer un valor. Nosaltres volem que se dialogui, que se pacte, i això mostrar-ho com estem fent així, traslladar-li al poble aquesta dinàmica de treballar, perquè jo crec que això és un valor important que evitarà que d'aquí 10, 15 o 20 anys tornem a estar en la situació actual. I això ho hem de tindre tots bastant clar. Per tant, fiquem un valor, nosaltres ho volem ficar en valor. I li diguem ja, des d'ací ho hem dit tots, al PSOE, no volem ni a res, demostra que saps dialogar, demostra que saps consensuar. Són 4 anys, hi ha un programa i unes determinades gent van assumir responsabilitats. Uno només serà alcalde. Però ha de ser l'alcalde i el procés que entre tots els que anem a governar, si s'ha de governar, i els que heu governat, decidim. Nosaltres entre nosaltres, això que diu aquí, que hi ha alguna persona per ells, que no ho heu decidit. No ho hem decidit no perquè ningú ho vulgui fer, sinó perquè tots hem mostrat, o han mostrat, els caps de llista i les agrupacions que hi ha darrere, la suficient humilitat com per no dir jo que tinc 3, jo m'imposi, ells soc 3, vosaltres sou 2 i jo 1. Ningú de tots ha dit això. Des del primer moment han dit farem un procés, mirarem com acaba tot, com va tot, i ficarem la persona que entre nosaltres creguem que ahir ho pot resoldre millor. I estem ahí. No hem decidit perquè no sabem qui pot ser, no, perquè estem volent crear el millor procés possible, la millor situació possible per que el dia 14 o el dia 15 este poble tinga el que deu tindre. És un alcalde apoyat de veres per tots els que estan darrere, per els 11, per els 10 i si pot ser més. Jo volia dir això. Bona de veres és una esquerra. Jo ho tinc clar, això ho tinc jo comprovat, els 48 anys que tinc. Potser més joves o més vells no ho hauré pogut comprovar. Per tant, estic il·lusionat. I estic il·lusionat a Nova York perquè per la meva vivència he tingut que viure moltes negociacions, moltíssimes. I moltíssimes negociacions que no com esta estaven enquistades totalment. Enquistades totalment. I en l'últim moment ha sorgit la xispa i s'han pegat acords. Jo sé que se
va a plegar acord, perquè des del meu punt de vista negociador, això és una negociació tancada que ens obliga a plegar a un acord, perquè si no apleguem a un acord des de l'esquerra, els millors d'este poble, tingueu en el cap que sou vosaltres l'esquerra, les millors persones d'este poble, si no apleguem a aquest acord nosaltres, el nom de l'alcaldessa li dona la llei i és Maria José. Ho van donar també les urnes. Nosaltres hem de pactar i ara ja n'hi ha només que dos formes de fer el pacte, PSOE i el sí que estan sí. No n'hi ha més formes de canvi de govern. No n'hi ha. Ja ho tenim molt fàcil. Mireu si és fàcil. Jo venia ahir així també, perquè m'agrada continuar el tema de la política, ¿vale? I hi ha una cosa que jo demanaria reflexionar, no costa tant fer aquesta reflexió i de veres que per assentar-se a negociar faria falta que se fera. ¿Vale? Des del Partit Socialista no costa res dir, mireu, s'han enganyat a dir que era innegociable i irrenunciable l'alcaldia, perquè realment no sé a què renuncien quan no la tenen. Particularment penso jo, cada un pot pensar el que vol. Jo puc renunciar a allò que tinc, de lo que no tinc no puc renunciar. I estic obligat a pactar-ho, no puc imposar. Mireu, jo com a persona d'esquerra no soc una persona sumisa, soc assertiu. En mi trobareu un amic sempre que pugueu i me busqueu. Segurament una persona que us ajude perquè soc així. Però no soc sumisa. I si a mi quan me senten a negociar m'imposen, la imposició no mos agrada. Crec que no mos agrada a ningú de les persones d'esquerra, sigan d'on sigan. Per tant, jo ho interpreto com un error de negociació, com un error de que com això no ens ha passat en 20 anys, és una cosa nova, ¿vale? Pues anem a viure el que també és bonic, ¿no? Jo vos invite, de veres, que jo no soc ningú, soc simplement un home d'este poble, que me vaig a quedar fora, que me vaig a quedar donant per el cul que govern. Activisme social, jo vaig a continuar a dir com una mosca cojonera, és el meu. Entonces yo sí que vos demanaría, sentir común es el macho de sentir, ¿no? Reflexión y tornarse a sentar, como me ha dicho, creo que ha dicho Rafa que se va a ir, a ver si el dicho se puede tornar a sentar, y tingueu clar tant del sol, con tots els demés, que és una negociació tancada obligatòria per a plegar acord. Per tant, mireu a veure de quina manera se pot plegar, perquè esteu tots capacitats per a plegar l'acord, i s'ha l'altra, tant vosaltres com el Partit Socialista. Res més, gràcies a tots. Pero que porta mucha gente que arriba y que no la tiene. Entonces, el primero tiene sus votos, que la mayoría del sistema. Yo no la votar, que cosa. Que yo votar a Esquerra no los voy a dir aquí, però adéu. Però el que vull dir-vos és que ell té una experiència i té un rodatge 24, el que menys no coneix a la gent del poble. Ni conegueu el que parla l'Ajuntament i veurem quan t'obriu la caixa el que n'hi ha, que segons ell hi haurà entariment. Com el pacte. Aneu en coneixement d'això i tot primer el rodatge i entreu, primer entreu i després ja veurem el que passa. I mira, què ha fet la Mónica Olesa? Com ha peleat, ha guanyat. Pues això és el que teniu que debatre, que són els que esteu guanyant l'Ajuntament, si els que entreu, a ajustar-li comptes al que estigui l'alcalde. Però no voleu ser l'alcalde en 14 vots, però feu el favor, digueu-vos d'acord. Bueno, de todos modos, poco más o menos estoy de acuerdo con todo el mundo. No hay que personalizar en una persona lo que es un emblema, como el Partido Socialista, que es inútil, no sirve de nada. Y sobre todo con ese señor que está ahí. Lo que hay que hacer evidentemente es lo que pide la ciudadanía. Primero, erradicar lo malo y después entrar donde hay que entrar. Nada más. Porque todos los demás, tanto todas esas personas que están ahí, como todos aquellos señores, han dicho exactamente lo que estaba dispuesto a decir. Nada más. Una punta es un tal Javier. Yo estuve en la reunión también que se puso, estoy viendo propuestas básicas de un gobierno municipal de los grupos de progreso de Barroja. Tenéis que haber puesto de 3 grupos, porque las
igual que seamos este o el otro. Por tal de que no sea este. Me da igual que seamos este o el otro, por tal de que no sea este. Y estoy marcando una línea roja de que este no puede ser. Así, claro, lo habéis dicho. Uno, otro y otro, los tres. Los tres. Eso es el progreso. En el progreso hay dos líneas, por una y por otra. Cuando os presentáis para la alcaldía, cada partido presenta un cabeza de lista. Y esa persona es la que va para alcalde. No el otro, el segundo, el tercero. Es el cabeza de lista, que representa a todo el partido. Yo creo que los 17 años son difíciles, lo que es eso, porque me he dicho mucho. Pues hay que defenderse. Me parece muy bien que después de unas elecciones y los resultados se hagan los consensos. Me parece perfecto porque es lógico y es lo lógico. No sé si hay que sumar fuerzas para llegar arriba, eso está más claro. Aunar esfuerzos. Es que lo que estoy viendo es que estoy pregonando los cuatro lo mismo. Entonces, si hay cuatro grupos que pregonan lo mismo, hay que apoyar al partido que no el partido más local, el partido de progreso que más apoyo de la ciudadanía ha tenido. Ha sido mucho miles de votos de diferencia. Entonces estáis metiendo mierda en vuestra casa. Y vuestros votantes lo van a ver. Y el insultar a las personas directamente en público, pues tampoco es positivo para nosotros. Descalificarlas es que si hay problemas, hay unos juzgados para denunciar lo que haga falta. Y claro, Roberto, es alcalde, no va a ser por mayoría. Va a tener a todos vosotros, además que cuenta con vosotros, se cuenta con vosotros para gobernar, porque él no puede gobernar solo. Para cualquier decisión tendrá que tener el apoyo del resto de partidos, de todos. Se le va a controlar de arriba abajo. La transparencia que pone salir también la pregona el Partido Socialista. Este no veo sentido yo, después de la primera reunión que se hubo, que está grabada y que la haya visto, y la valoraré muy positivamente, no veo sentido ya esta reunión. Yo tenía que haber estado planteado ya hace días. A partir de ahí, quiero la pregunta. ¿La línea roja cuál es? Es que no gobierne Roberto o que gobierne uno, otro o el otro. ¿Cuál es la línea roja? La única línea roja que queremos quitar es la que nos han puesto. Eso lo hemos dicho varias veces. Estoy diciendo que un cabeza de lista se presenta para ser alcalde de un pueblo que ha votado por una mayoría y progreso. Sí, pero me preguntabas si nosotros poníamos líneas rojas y hemos dicho que no. Que varias veces. No estamos diciendo que seamos que tenga que ser ninguno de nosotros tres. Eso lo ha dicho todo el tenemos claro que tiene que ser uno de los tres. Vaya, que respetar una palabra. Si estás apuntada, yo pongo la palabra a cualquier parte, no tiene ningún problema. Pero no es una línea roja. A ver, podemos decir que tiene que ser uno de nosotros tres porque es nuestro deseo. Pero yo no tengo ningún concejal. ¿Cuántas veces te ha votado así? Rubén, no entres ahí. ¿Por qué Andrés ha dicho que no va a permitir que Roberto no Es sea que alcalde? no tens la paraula. No ho sé, però no te toca. Si fem tots això, no s'aclarim. Anem a guardar esto. Vale, solo te contesto una cosa. Responde. Que no tengo la paraula. Yo lo único que voy a contestar es que en ningún momento este partido que...
Jo el que volia dir-vos és que en cap moment nosaltres hem posat ninguna línia roja en la intervenció que hem tingut aquí. Una altra cosa és les opinions particulars que has expressat les persones en un determinat moment. Això cada un tindrà que assumir la seva part de responsabilitat, però aquí estem parlant des del minut 1 del partit que nosaltres no tenim ninguna línia roja. Ens han preguntat que si estaríem disposats a apoyar a un alcalde socialista i hem dit que sí. El que no hem volgut o no volem és que se'ns imposi en una negociació algo ja d'antemano. És que en això no ens van a trobar. Nosaltres volem anar a una negociació per a negociar-ho tot. Tot. Creguem que tenim la força i tenim la suficient maduresa democràtica per a poder pactar entre tots i no mesclot al Partit Socialista, al contrari. Si és que volem que se sumi a aquest projecte, que aporte les seues propostes, que evidentment no van a coincidir totes, però potser nosaltres en algun punt no hem aprofundit tant com ells. Benvinguda siga tota l'aportació positiva a aquest gran pacte de progrés que volem crear. No tenim ninguna línia roja. Ara, no se confondem. Tampoc volem que ens imposen ninguna línia. Perquè, com ve dir el company Enrique, les forces d'esquerra o les forces progressistes no volem que se'ns imposi ja més coses. És l'únic que hem complit. Yo voy a preguntar por qué Andrés, que está en contra del gobierno, ¿vale? Ha dicho en Facebook que Podemos no va a permitir que Roberto Rada siga alcalde. Tú demostrado que no has quedado para Facebook. Això una. Dos, perquè no has quedado en conversacions entre els tres partits, que no sé, o sea, les negociacions perquè no has algo gravat. I després, si li heu preguntat als afiliats de cada partit... Disculpa, te pots avisar que no te si podeu preguntar als afiliats de cada partit, que són tres partits, si estan d'acord en que els tres se junten de tot això. Vamos a ver, habéis nombrado generosidad. Yo creo que la generosidad, hoy en día empezado por conocer en el Ministerio de Metropolio, por favor, Carlos del Oro, representante del Partido Socialista. Yo soy militante del Partido Socialista y con mucha honra. Gracias, Rafa, por reconocerlo. Gracias, Rafa, por reconocerlo. Bien. Sigo con la generosidad. No encuentro ninguna línea de este programa que en el programa que nosotros os hemos entregado no cumpliese. No la encuentro. No la entiendo por qué decidisteis, a pesar de las invitaciones individuales a cada uno de vosotros, algunos las decidisteis, otros no, reuniros al margen y no intentar sumar como estáis diciendo ahora. No lo entiendo. Líneas rojas. Rafa, Robis, mírate bien el vídeo. El primero que habla de líneas rojas eres tú. Sí, mírate bien el vídeo. Míratelo. Y a raíz de ahí te dicen, ¿cuáles son esas líneas rojas? No las voy a decir. Y el candidato del Partido Socialista te dice, coches, me iba a decir 2 días. Pero evidentemente el primero que puso líneas rojas sobre la mesa fuiste tú. Mírate el vídeo. Mírate el vídeo que yo me lo he mirado varias veces. Míratelo. Comisión local, claro, puede ser que haya algún error, pero lo que pretendía era que fuera lo más amplia posible. Y así os lo explicó Roberto en su día en la negociación, lo más amplia posible. Grabación de vídeo. Rubén, vamos a ver. Si por eso tienes la confianza que tienes con Roberto, porque le hagan alcalde 25 veces. Si es por eso. Mira, nos invitasteis a una reunión. Os la aceptamos y sí hacer en el local del Partido Socialista, ¿verdad? Hubo un problema de una asamblea y tuvimos que ir al puesto.
teníamos preparado en nuestro local, porque era el nuestro, el vídeo para grabar. Nos fuimos al vuestro y como no era el nuestro, esperamos por educación que dijerais vosotros que se iba a grabar. Y os dijimos, vale, porque ya lo habíamos acordado, aquí en esta mesa ya habíamos hablado de eso. Y os dijimos, vale, pero no con un móvil, queremos el vídeo. Y se trajo. Si esa es toda la desconfianza, Rubén, me parece que es bastante bueno. Es bastante bueno. Yo creo que lo que hace falta es realmente generosidad, coger los programas. Os han hecho una propuesta, porque fijaros, al principio cuando se hablaban de programas, hablábamos de programas, no estábamos hablando de personas, hablábamos de programas. Os reunisteis, hablasteis del programa, no nos avisasteis y nos arrinconasteis a un lado. ¿Por qué? Es que no hay tanta diferencia. El 90 y tantos % lo compartimos. Por lo tanto, en la idea que os dijimos ya y en la propuesta que os hicimos, queremos que lo estudiéis, nos deis el vuestro, lo estudiaremos y yo os animo a que sigamos negociando. Efectivamente, a seguir negociando. Y después te vendrán más cosas. aplegueu al consens entre vosaltres. Perquè l'experiència meva jo ha portat molts anys treballant en molts anys. La faena que teniu no és ara. La faena m'emprendrà quan m'emprengueu a governar. Ahí és on m'emprendrà la faena i si ahí no teniu uns acuerdos, no ho veig, a mi me fa una quantitat de por, les majories absolutes, però les d'una banda i les de l'altra. A mi me fan por les majories absolutes, perquè no han fet un estimal a aquest país. Entonces, jo no vos demano més que miqueta de cordura, que això funcione i que quan governeu, quan m'emprenga a governar, que n'hi hagi una miqueta d'entendiment, perquè si no, vos vindrà l'odo altra vegada. I això és el meu problema, això és el que jo me fa mal. No vull dir coses més. Lo de no ir juntos antes a elecciones es perfectamente que se puede hacer, pero no voy a entrar en el... Antes has comentado, creo que alguna de tus tratantes, de que no se podía ir juntos antes, sí que se puede hacer. Antonio Benacer se ha hecho otro día en cualquier caso, lo que sí quería comentar es el tema de ahora, es el tema de, como vecino vuestro de PSOE, no sé si es activismo llamado como en Europa, tampoco me gusta ver, por ejemplo, pero son políticas que se solucionan en otros sitios y ahí donde toca. Pero las bases, la gente de a pie que somos nosotros, creo yo que si estamos aquí todos es porque tenemos en común por lo menos un objetivo, que es cambiar las políticas que se han hecho a lo largo de estos 20 años. Y muchas cosas que están por llegar, seguro. Os lo dice un periodista que supone muchas cosas que están por llegar. Entonces os pregunto, vuestro objetivo, porque está la línea roja, la línea larga, la línea corta, la línea negra, no sé qué más línea son. Si Robert Raga, por ejemplo, no fuese el alcalde, ¿no? Entiendo que la propuesta no sería esa, o no sé muy bien por dónde mentira. Vosotros tenéis una propuesta clara que hacer, por ejemplo, a las personas que los votan o a los futuros ciudadanos de los cuales seréis uno de vosotros o Roberto el alcalde. Esa es mi primera pregunta. Y segundo, no queréis anteponer, todos los que estamos, no queremos anteponer o seguir la corriente de toda esta gente que está aquí. Primero, la prioridad del ciudadano antes que cuestiones mínimas que son
si uno, si el otro, si alinea roja. Entonces, como se siente ahí con un límite, me levanto, me voy. Oscar, la prioridad no es esa persona que está yendo a controlar alimentos. La prioridad no es ese tío que se ha quedado sin curro. La prioridad es que yo, que acabo de estudiar, trabajar unos estudios método que ir a otro país. Eso no es. O es ser, por ejemplo, con los discursos como el número que es el partido europeo, que en las redes sociales, por ejemplo, son muy duros, muy duros, muy duros. Y te lo digo como responsable de comunicación, a ninguno de ellos, y a ninguno de vosotros por lo menos, hemos faltado el respeto en toda esta campaña porque entendemos que es un todo sucio y que descredita. Pero de verdad ese es el problema que hay que lo aquí. Ese es, Roberto, esa es tu preocupación como futuro concejal, futuro número 3. O la preocupación es que esta gente que está aquí viva un poco mejor. Haceos la pregunta, os invito a hacerla. Yo me la hago y dentro de mi espacio también les invito a hacerla. Pero por favor. Claro, es lo que me digo, pero también No. por ello. Yo de lo que os puedo hablar es que desde los 4 a 8 años que llevo en esta organización, ahora y cada casa se puede hacer algo de ello. Pero por lo menos lo que he visto por ejemplo en esta campaña es que hemos trabajado. Pero podrías saber, ¿cuál es la pregunta? Abrevia un poco porque ya es tarde. Se pueden unir con vosotros, con las vuestras, mucho mejor. ¿Es el progreso lo que nos interesa? ¿O es fagocitar y hacer que esa situación? No sé, de verdad. Pensé yo que como si no se fuera una de palabras, pues yo solo nada de parla, digo, no será de manera isina, porque si es de manera isina, se animan en el carcacho. Y como a algunos le traslade al PP, lo que hablar así, se van a comenzar a esperar más, van a comenzar a repartir. Ya lo están haciendo, ya lo están haciendo. Yo soy un poco tan gaster, ¿vale? Y muy, perquè s'ha fet els números ahí, perquè ens ho mostrat, n'hi ha majoria d'esquerres. Vull un govern d'esquerres. Esta vesprada, en la veu del País Valencià, en el digital, hi havia un editorial que després d'assabentar-se que pareix que en València no està la cosa així una mica que suposa humanitat de company d'allà, que serà una cosa tàctica, perquè si no és per tirar-se del moño, han fet una editorial i que els valencians no ens mereixem això. Bueno, jo dic el mateix, els de Tarragona no ens mereixem això. Mireu, hem votat. Nosaltres estem en aquest costat d'electors i vosaltres esteu en aquest costat de que aus electorals. Us sent molt, però us ha tocat la llei, us ha tocat la llei, us ha tocat la putada de tindre que negociar. Us ha tocat a vosaltres. I per tant tenim aquesta responsabilitat. Nosaltres confiem en vosaltres, o tenim que confiar en vosaltres, no tenim una gràcia. Perquè en la Junta d'Andalusia, si no arriben a acord, la presidenta va convocar elecció. Però així, si no arribem a acord, s'estarem 4 anys més. 4 anys. I els electors d'ací 4 anys també tindrem memòria per a dir per què collons l'altra volta sempre ho dia. Per favor, jo us demano a tots, a vosaltres i a aquells que se foteu totes les hores que facin falta, però que arribeu a fort. Se tanqueu les hores que siguen en bocades i aigua i escolta, a negociar. Yo quiero pedir disculpas a los compañeros socialistas si en algún momento se he podido ofender. Nada más. Jo volia dir que vaig estar a la reunió d'ahir, que estic en la reunió d'avui i que ho he escoltat tot i ho comprem tot, unes postures i altres, però com diu Carles, a veure què podem fer, i vull proposar alguna cosa. Anem a veure. Fa 4 anys a Alboraya van a començar a governar el PSOE amb el Compromís i tal. El pacte ha durat 2 anys i al final enguany el PSOE i el PP han pactat el pressupost i l'urbanisme, com sempre. El que vinc a dir que per a mi és molt important aquesta línia roja que té que ser no pactar amb el PP en 4 anys. Els 4 partits del PSOE i dels altres 3. Em sembla més important que el candidat. No pactar amb el PP en 4 anys i intentar arribar a acords, perquè heu dit
que els programes bàsicament podien coincidir en molts aspectes. I també li pregue a qualsevol regidor que tinga motius personals que dimitisca i que deixi pas a un altre company que negoci. Alguna de la gent, sobretot la que estem així, pues varen dir això n'hi ha que veure en positiu, n'hi ha que tirar endavant i veure, llegir ben llegit el que el poble vol dir. I des d'aquest moment se ficarem a treballar. I amb molta facilitat, sincerament, ens entenguem que estem així. I anarem a parlar amb el PSOE. No l'hem arraconat, simplement hem seguit un procés. Perquè, sincerament, ara s'accelera molt. La cosa, però, hem seguit un procés, no hem arraconat a ningú, i de fet estem en ello. Però ja diem que enteniment i seny per a governar. Pues sí, enteniment i seny per a governar, perquè són 4 anys, n'hi haurà molt que canviar quan obliguem els calaixos que volem obrir com toca, i suposo que el PSOE també ho dia, però nosaltres també volem saber la caixa com està. Ells diuen que, el PP diu que la caixa va sobrar, que la caixa va sobrar. Ojalà, també hem de dir la veritat. Si quan obrim la caixa, en la caixa n'hi ha diners, doncs ho direm. Ahí n'hi ha diners, i cada un ho deia. Ara, i aquests diners que en el seu moment ha replegat l'Ajuntament d'allà de Porcinos, s'han comptat com a ingrés, els han comptat com un préstec, se tornaran, com se tornaran, i que ho direm tot, ho tratarem de dir-ho tot. I traçarem la línia roja. I d'ací 4 anys, si entrem a governar perquè entrarem, i ens presentem davant de vosaltres, contarem a partir d'ahí. Si ho hem fet mal o considereu que ho hem fet mal, digueu, tios, ho agarrareu en 4 i ho hem fet en 3. Però nosaltres farem això. Per tant, n'hi ha molta dificultat, molt de ser. Hem d'aplicar molt de seny perquè no va ser fàcil. No va ser fàcil, la situació, com sabem tots, no és la més bollant, és una situació complicada i haurem de tirar d'imaginació, de consens, de recolzament entre uns i altres, perquè hi haurà polítiques que caldrà fer-les agarrant-se 12 de la mà, 12, i potser més de 12, agarrant-se de la mà per tirar-les endavant. Només volia dir això. Farem marxa, que encara no ha arribat el dissabte. Jo sí que volia agrair a tots l'esforç d'estar així i la importància que antes he dit. És important que esteu així i que heu participat tots d'una forma, jo crec que important per al poble, però també tinc que dir per les postures que han dit. S'han fet altres reunions polítiques així mateixa i en altres llocs del poble i com a molt han vingut 50 persones. Ara que vegem les orelles al lloc, ara és quan estem tots i benvinguda a aquesta força de tots i de totes, perquè sí que és de veres que fa falta. Com sabeu, jo porto 4 anys ja en l'Ajuntament, sé el que és, no estic governant, evidentment, estic a l'oposició, i sé el que és, sé que dona molt de respecte qualsevol puesto que siga de representació del poble. Qualsevol puesto dona molt de respecte. Però l'alcaldia, molt més, perquè l'alcaldia és una putada, realment és una putada, per qui siga. És una putada, perquè a banda de la responsabilitat és de veres que ja que tindre en esta legislatura que ve, ja que tindre molta mà dreta i mà esquerra per a poder tratar, sobretot esquerra, però fa falta molta mà per a poder governar. Entonces, jo sí que demano que la mateixa
crítica i participació que esteu tinguent així, que la tingueu també després, perquè ens farà falta tant a nosaltres com a qui siga. I no res, moltes gràcies a tots.